Què tal, com estan vostès? Una setmana més per la nostra part. Encantats d'estar davant de les càmeres de Comarcal Televisió dins de l'espai on tinguem d'actualitat. Si parlem de l'actualitat, desgraciadament hem de parlar del tema de què té que veure amb la sanitat. La pandèmia està ahí, encara està pegant-nos els seus sustos i les vacunes per altra banda. Jo crec que és un bon moment per a parlar en un metge ben conegut, ben estimat, així en la nostra ciutat d'Ontinyent, no sols en Ontinyent, perquè ell, en definitiva, el seu treball el desenvolupa fonamentalment com a cap de la secció de cirurgia en l'Hospital Lluís Alcañiz de Xàtiva. Estem parlant del doctor Ramon Ferri Espí, a qui li donem les gràcies, Ramon. Estem encantats de tindre't així en els estudis de Comarcal Televisió. Moltíssimes gràcies per la vostra invitació i també la veritat és que estic encantat de venir a visitar-vos. Hem començat, hem dit lo de la pandèmia i com ho esteu portant? Perquè les notícies que arriben de lo mal que ho esteu passant donen ganes de dir vaig a fer lo possible per no posar-me malalt, per no entorpir més el vostre treball. La veritat és que portem 2 anys d'una situació molt agobiant. La veritat és que han sigut 2 anys difícils, complicadíssims. Diríem que hi ha hagut servicis que han estat molt més carregats que altres, però d'alguna manera tots hem estat involucrats en portar això endavant, en atendre a totes les persones que han estat patint la malaltia. I al mateix temps també intentant que aquelles persones que per altre motiu requerien assistència poder estar donant-los el servici que, degut al número de malalts de Covid que estaven ingressant, en certa manera no es podia donar el servici habitual. Això ha retrasat molt, no? Ha retrasat parcialment algunes intervencions, algunes proves diagnòstiques, però d'alguna manera hem estat intentant pal·liar-ho, estar en contacte amb la gent, facilitar-los el que ells necessitaran o precisaren, i inclús en algun moment habilitant consultes extra o que intentaren pal·liar aquesta situació de demanda des d'un punt de vista molt concret d'assistència sanitària que desbordava les possibilitats de l'assistència sanitària comarcal i intercomarcal. Bé, i en aquests moments es pot dir que la pandèmia va retrocedint, ja comença, pareix que les xifres donen una xicoteta d'esperança, no? Home, el que estem veient ara és que l'agressivitat del virus que actualment tenim no és la que existia, tal volta degut a la vacunació, que ha sigut el que probablement ha provocat que els casos no siguin tan greus, no siguin tan lamentables com en alguns moments han pogut arribar a veure. Però, per altra banda, com tots estem veient, durant aquesta sexta ola la incidència d'afectats és altíssima. Això, la veritat és que existeix una divergència, quan ho comparem amb les anteriors, en el sentit que ja que ho ha comentat abans, que per una banda no estan havent aquests ingressos que van haver en les anteriors onades, tampoc està havent el número de greus que n'hi havia en les anteriors onades, però la incidència verdaderament és altíssima. A on arribarà això? Jo imagino que si observem les anteriors epidèmies que hi ha hagut, com la famosa epidèmia del 18-19 de la grip, que també va ser una cosa abrumador, va causar més morts que la Primera Guerra Mundial, i donant-se en el mateix temps que la Primera Guerra Mundial, jo crec que s'establirà, a banda de l'efecte de les vacunes, s'establirà, imagina, una interrelació entre el virus i el ser humà, i vindrà a aconseguir-se un equilibri, i entre les vacunes i aquest equilibri natural, passarà això a fer-se un procés com estar avinguts en la grip, que tant l'any passat com este, la grip, la incidència ha sigut prou baixa. No sabem si potser és degut a les mascaretes o bé a que
un virus ha desplaçat el nicho, el lloc que ocupava l'altre virus. No sabem. Esta setmana hem conegut ja la decisió del govern, d'acord amb els organismes regionals i autonòmics, no? les conselleries, de llevar la mascareta. Des del dijous ja, el dijous passat ja no fa falta portar la mascareta en llocs públics. Fa només un mes era una cosa pràcticament imprescindible. Jo no sé si els metges això vos deixa, aquestes decisions polítiques vos maregen, vos fan bé o diuen això no saben per on va. La pregunta és una pregunta que està en el carrer, no? Perquè la veritat és que està en el carrer, i més a partir de demà, després de demà, la mascareta ja no serà obligatòria. Personalment, jo crec que, i a més, esta onada, la sexta, ho està demostrant, torno a repetir, una incidència altíssima, estàvem en valors de 3.500, 3.600 per 100.000 habitants, cosa que no es va donar ni en la quarta, ni en la tercera, ni en la segona. Què és el que hem de fer? Jo crec que hem de ser cuidadosos. A banda de la vacunació, que és fonamental. La vacunació és fonamental. Sí, això sí que m'agradaria. És que, doctor, és que no podem estar dudant. La vacunació és fonamental. I com se pot explicar que hi ha gent que fica en dubte, que se manifesta negacionista i que diga que no es vacuna ni de cap de manera? Bueno, pues perquè el ser humà és així. El ser humà és, és curiós, però moltes voltes entre la evidència pues és reacció a acceptar-ho. Probablement siga genètica de l'ésser humà, siga educació, siga cultura. El que és ben cert és que pues, sempre un percentatge de la població... I el paper d'alguns mitjans de comunicació, no? És mitjans de comunicació. Internet, això jo crec que està... Per supost, internet pues, és un lloc perillós on anar a informar-se. Jo sempre es digui als pacients que em correspon tratar que, per favor, no llegeixen lo d'internet, perquè la majoria de voltes no saben interpretar-ho. I sempre interpreten per dalt, mai per baix. I entonces pues, la gent ve a la consulta a assustar. Quan els expliques, quan els ho aclarisses, quan això... En algunes circumstàncies, en alguns moments, quasi que està divertit, no? De veure que la gent ha anat en un diagnòstic allí... Sí, correcte. I si el descuides sap més que tu. La gent sempre pilla el pitjor. La gent sempre pilla, no pensa que hi ha una gradació dins d'una malaltia i n'hi ha malalts molt malalts, menys malalts i malalts que potser passen una volta la circumstància o la patologia i ja no ho tornen a passar. Però l'ésser humà és així i entonces moltes voltes reaccio a acceptar unes realitats que hi ha. Les vacunes s'han demostrat des que existeix la vacuna a finals del segle XIX o a mitjans del segle XIX, es comencen les vacunacions, doncs sempre ha demostrat una eficàcia que està ahí. Sí que és de veres que aquesta vacuna actual, que és la de l'RNA mensajero, és una tecnologia que s'ha desenvolupat ara impressionant i que va canviar el món de la medicina, perquè aquesta tecnologia va canviar el món de la medicina. Perquè no només s'aplicarà a malalties infeccioses, sinó que s'aplicarà probablement, ja es comença a haver estudis en el tractament del càncer, en el tractament de malalties cròniques, com pugui ser l'esclerosi. És que s'obre un camp impressionant. Bé, doncs la gent, a pesar d'això, es reacceix a les novetats, es reacceix a vacunar-se i l'evidència està ahí. En les UCIs, en aquesta última onada, fonamentalment és que estaven les UCIs de la gent que no estava vacunada. Sí que n'hi havien vacunats, però un percentatge important era gent que no estava vacunada, el qual és lamentable, realment és preocupant, lamentable, no perquè el que sempre a voltes molta gent pensa que, bueno, per aquest gasto, que el paguen. No, és lamentable per el sofriment que aquesta persona està tenint com a conseqüència de no acceptar una cosa que està avalat per el món científic. Que resulta dur, quan te trobes... Sí, no, és duríssim, és duríssim. En aquestes circumstàncies, veure aquesta gent que, a més, que potser acaba en la UCI per no haver volgut ficar-se la vacuna. És lamentablement. Però bé, sembla que s'ha obert ja al final del túnel, es veu la llumeneta ja que poder acabar. Això li permetrà al doctor Ramon Ferri
bueno, no has deixat de fer tot el que tenies que fer, però vull dir que dins de la professió podreu viure un poquet més desahogats, sense tanta agonia, sense tanta pressió. Sí, home, actualment, degut a aquesta sexta ola, pues, també la veritat és que pues, estem tenint una pressió important. Estem pues, intentant donar, com ja he dit antes, donar el servici necessari, el servici que el nostre servici de cirurgia dona habitualment, pues, modificant horaris, modificant consultes, adaptant-se a les circumstàncies. Sí que és de veres que aquesta sexta onada no és la quinta ni la quarta, ni mucho menos que la tercera, però bueno, estem encaminant-se cap a una situació en la que ja que confiem que puguem realitzar pues, la nostra llavor d'una manera pues, adequada, correcta i convenient fent-ho pues, hasta l'any 2019, que va ser l'últim any que vam estar treballant de manera, diríem, com solien treballar habitualment. Ramon, hem tingut notícia de metges, d'infermers, que han dit no puc més, tira la toalla, i resulta dur, no?, que en aquestes circumstàncies una professió, perquè hi ha molta gent que de vegades no sap els anys que són necessaris per alcançar el doctorat en medicina, no?, que són 7 o 8 anys, com a poc, sí. No? Sí, la veritat és que la carrera medicina és una carrera que jo moltes voltes, ara no tant perquè així en el poble, en Ontinyent, pues, ja un es fa major i ja no contacta tant amb la joventut, però jo recordo que en les èpoques abans, més jove, pues, moltes voltes venia, sobretot en estiu, quan estava en Ontinyent, pues, venia gent a vore'm, no? I a demanar la meva opinió, no? I jo sempre es deia que la carrera de medicina era una carrera pues, que anava a donar-li a uno moltes alegries, moltes satisfaccions, però que al mateix temps era una armadura de filo, anava a donar-te disgustos grandíssims, grandíssims i grandíssims. I en intentar saber viure en aquesta dualitat és el que al final tu pues, anaves a poder obtindre de la teua professió, de la teua vocació que havies d'elegir, no? Claro, hem viscut 2 anys que és que la veritat és que ha sigut agobiadíssim, perquè estar en portes d'urgències i arribar al moment de dir pues, no puc ingressar perquè és que l'hospital està al 100%, no sé què vaig a fer en esto. I veure que segueix entrant gent per la porta, gent pues, malalta, gent agobiada, gent preocupada, gent assustada, i que tenies que donar una solució, pues això verdaderament pues el personal sanitari pues un dia, 2 dies, 3 dies, 4 dies, reiterant, genera una ansietat, genera un estrès que és molt difícil de combatir, perquè el període de temps que puguis de descans és que a voltes no és suficient per a poder llevar-te aquest estat d'ansietat, d'estrès, de nerviosisme, d'angústia, d'enfrontar-te a algo, sobretot en la primera onada, que no sabies encara per on anava i què és el que podia passar. No n'hi havia vacunes, la infermetat pues, es desconeixia. I entonces, claro, tot això pues, va generar, pues, cada persona també té el seu caràcter, i això va generar pues, situacions pues, als companys i a les companyeres pues, molt agobiants i molt angustiants, i preocupacions en la família, la gent té fills, tot això van ser tot això, tot el que ha passat, totes les notícies que ens arriben, inclús de metges que diuen que han tirat la toalla perquè no poden més, tot això pot afectar el futur de la professió, en tant en quant que baixen el número de persones que vulguin estudiar medicina. I la pregunta té relació en altra que s'ha conegut aquests dies passats, que dins de no res diu que tenim un dèficit de metges molt important, i dic, si així tenim motius de preocupació, perquè si l'hospital de Xàtiva està que no té cobert tot i tenim en portes obrir l'hospital d'Ontinyent, i qui voldrà vindre hacia el poble o qui vindrà? Perquè pareix que això d'anar a exercir la medicina als pobles cada vegada està més complicat. Bueno, jo no crec que el que s'ha viscut en esta pandèmia
influïsca en les futures generacions de gent jove que vulgui accedir a la Facultat de Medicina per a poder fer els estudis. La veritat és que si veiem tots els anys, o estos dos últims anys, el número d'estudiants que han volgut accedir a les facultats de Medicina i el corte de nota que ha hagut es manté 600 dels més alts de totes les carreres i segueix havent gent que es queda en les portes de no poder entrar, i aquí jo no crec que per ahir com a conseqüència d'això ocorrisca. El tema de especialistes en els hospitals comarcals, pues, és un tema pues, que es comença... Pues, un tema que pareix que està començant-se ara, és un tema que preocupa cara a un futur. El percentatge de companyeros i companyeres que anem a jubilar-se pues, també és un percentatge gran, perquè nosaltres pertenecem a unes generacions en la que vas començar a fer-se l'accés a la facultat, l'accés a la universitat, no a la Facultat de Medicina, es feia per l'any 74-75 l'accés a la universitat, que anteriorment no es feia. Sí que és de veres que es feia, crec, el preu, però jo ja no vaig ser de preu, jo vaig ser COU i accés a la universitat. I en aquell temps, pues, jo recordo que la meva promoció crec que vam arribar a ser 2.500 persones a la Facultat de Medicina, de fet n'hi ha entre els grups de 700 o de 800 persones. Durant aquells anys van ser anys de molt, de molt, de molt. Quan vam acabar, ens vam encontrar en el que no existia la red hospitalària, no? I ahí va haver uns anys de paro mèdic, però altíssim. Jo recordo que allà per l'any 84-85, 1984-1985, bueno, hi havia uns 25.000 metges en paro i es dedicaven pues, a fer substitucions i a trepitjar en aquestes coses, no? Després, quan es van posar les limitacions a la facultat, van posar les limitacions de no tot això, doncs aquest número va anar disminuint i hi ha hagut una regulació. No? Què passa ara? Pues que totes aquelles generacions de mitjans dels 70 i del 80 pues, els comencen a jubilar-se i, claro, la red sanitària pública és amplíssima i van a fer falta professionals. Després, els grans hospitals pues, són hospitals que absorbeixen a molt d'especialistes i, clar, moltes voltes la gent diu pues, jo pues, em quedo en València i no viatge, perquè potser el contracte no siga tan bo com el que puguen donar-me en un comarcal, no? I això, pues, en els anys venideros n'hi haurà que veure de quina manera es solventa, perquè pot arribar a ser un problema, és una cosa que ja haurà que estudiar. Qui li corresponga, m'imagino que als polítics, als sociòlegs, als economistes... Bueno, i Ramon Ferrer, de cara a la jubilació, pensa esgotar el temps, és a dir, quan m'arribi el plaç, vull dir, 66 és ara el temps de que toca jubilar-se. Però Ramon Ferrer té pensat passar-li això, que no ha arribat, vull dir, tot. Tot i que dir-ho, no? Estem parlant amb la família, no? Perquè a veure què és el que decidim. La família pues, també té les demandes. La nostra professió és una professió que sacrifiques molt a la família, perquè a banda del temps assistencial que fas, pues, estan també les guàrdies, no? I les guàrdies significa pues, passar-te un dia fora de casa. I, clar, pues, la família, els fills, guàrdia darrere guàrdia, més darrere més, més any darrere any, pues, sempre el tiren de menys, no? Entonces, pues, clar, és un tema de la jubilació que està ahí, jo el tinc ahí, i pues, un tema que en principi hi ha que parlar amb la família i hi haurà que consensuar amb la família i veure el que decidim. Jo, personalment, a mi m'agradaria, si la salut en respecte, m'agradaria per almenys intentar continuar uns anys. No sé, és una cosa que de l'àmbit familiar hi parlarem a veure què decidim. La veritat que és una llàstima, no? Quan coneixes tants metges que s'han jubilat, han arribat a 65 anys, i en alguns casos perquè se'ls ha obligat, no? Sí, va haver uns anys, exacte, va haver uns anys que es va obligar. Oui. Una gent que estaria en condicions de passar exacte, consulta, exacte. De continuar intervenint, exacte, no? fent cirurgia. Més, no? Professionals en una grandíssima experiència, que verdaderament estàs en la maduresa de la teva vida i l'experiència que has arribat a adquirir és àmplia i la veritat és que és una llàstima que això es perga.
sempre i quan les condicions físiques i psíquiques de la persona siguin les correctes i les adequades. No? Però arribar a aquesta edat en un bagatge formatiu ampli, d'una experiència molt gran, i no poder transmitir-ho als companys que estan en els seus inicis, la veritat és que, en certa manera, és un poquitiu frustrant. Eh? Però, bueno, la societat és la societat. I arriba un moment en què has de dir no, hasta sí. A mi em va cridar l'atenció fa ja uns quants anys. Un dia, estant en casa, ma mare em va dir: hi ha un metge en València que està a punt de complir 100 anys i passa a consulta. Dic, això... Total, que vaig averiguar que era el doctor Barcia Goyanes. Ah. I el doctor Barcia, el dia que complia 100 anys, el vaig entrevistar. El vaig entrevistar i em vaig quedar meravellat de veure que una persona en aquesta edat encara tenia... Continuava estudiant rus, sí, sí, perquè sí. Sabia 8 idiomes, sí, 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 i estava, a més, fent una enciclopèdia per internet, sí. I em vaig quedar d'anatomia i dic, això és una cosa extraordinària. Sí, és de veres que la consulta que passava era una consulta de la gent de la seva... Sí, sí, correcte. Des de 90 anys, no? Correcte. Un referent, no? Però no deixa de ser una... Sí, no, però és bonico veure que la gent té interès en mantindre aquesta inquietud formativa, no? És molt bonico. Jo recordo molt el catedràtic de cirurgia de la Facultat de Medicina de València, que va ser també el jefe de servici de cirurgia de l'Hospital Clínic Universitari, que era don Carlos Carmonell Andolí, va ser catedràtic meu. Jo vaig fer l'especialitat no ja en ell, perquè ell ja s'havia jubilat, jo la vaig fer en el doctor Gómez Ferrer com a jefe de servici i posteriorment també en don Salvador Lledó com a jefe de servici també. I don Carlos, pues, cada volta que hi havia una reunió, cada volta que hi havia algun cas important o els congressos de la Societat Valenciana de Cirurgia, l'home acudia allí i, bueno, i preguntava, i no preguntava ja per l'edat que tenia, ja ben clavat els 80 llars, no preguntava tonteries, l'home preguntava sabent el que preguntava i demostrava que l'home no havia perdut aquesta capacitat formativa que la jubilació pues, haguera pogut dir, bueno, jo quan vaig jubilar jo ja no vaig estudiar medicina, l'home es mantenia al dia i feia preguntes molt concretes i damunt de l'experiència que tenia l'home i pues, la veritat és que no eren despreciables les qüestions que ell feia. Jo crec que una persona quan es jubila pues, deu de seguir intentant mantenir aquesta activitat que durant tota la vida l'ha acompanyat. Tindre el cabet ben ocupat. Hem de parlar de novetats des del servici que teniu en l'Hospital de Lluís del Canyís, que també afecta, lògicament, a Ontinyent, i està la cirurgia de reducció de... per aconseguir reducció de pes, que és una de les grans pandèmies també de l'excés de pes, no? Què treball està fent-se i si ha tingut la repercussió? Perquè jo estic enterant-me com aquell que diu fa dos dies que m'han parlat d'aquest tema. Nosaltres, ahir en el servici de cirurgia, en l'Hospital Lluís del Canyís, en aquest últim any hem fet la incorporació de dos tècniques. Una en la cirurgia de tiroides i paratiroides, que és, en la cirurgia aquesta n'hi ha, diríem, un coco, perquè ho entenguem, un coco, que és el nervi recurrent, que és el que s'encarrega d'innervar les cordes vocals, i que el tiroides habitualment el cobreix, no? I llavors, quan fas la cirurgia tiroidea, el nervi d'ixe ens posa a tots un poc nerviosos, perquè lesionar-lo significa una paràlisi d'una corda vocal i una alteració en la fonació de la persona. I ja farà, en abril farà un any, en l'hospital tenim un servici de neurofisiologia, vam parlar amb ells i en col·laboració dels servicis. El que fem ara és una... diríem, tècnicament es diu una neuromonitorització del nervi, i perquè la gent ho entenga, el que ve a ser és que durant el moment de la cirurgia tiroidea, diríem que el nervi sempre el tenim controlat. El nervi és com un cable de llum, tenim una sèrie de detectors que ens indiquen quin és l'estat del nervi.
i allí tenim al costat nostre la neurofisiòloga en quiròfano i està dient-nos, cuidao, atenció, què és el que esteu fent, cuidao, procureu anar més en cuidao, no traccioneu, en este moment diu quin pas esteu fent perquè estic perdent senyal. I això, probablement, pues, durant aquest any ens pues, ha portat moltes alegries perquè ens ha donat moltíssima més seguretat a l'hora de fer aquesta cirurgia. I després... Un treball en equip. Sí, sí, no, no, treball en equip, treball de dos servicis, el servici de neurofisiologia i el nostre servici de cirurgia. I ja dic, és una aportació que, vamos, important, la veritat que important i de la qual estem, tant ells com nosaltres, molt contents. I després també pues, has començat a fer el que és la cirurgia bariàtrica, que és la cirurgia del tractament de l'obesitat mòrbida. Això fa poc temps que hem començat. Vam començar en l'últim trimestre de l'any passat i bueno, pues, es va formar un comitè en el qual participen pues, un psicòlogo, una nutricionista, els endocrinos, participa també pues, digestòlegs, participa també Rayos, participa també la UCI, participen també les infermeres de la sala i des de UCI, i bueno, periòdicament, pues, mensualment, es valoren aquelles persones que tenen que ser tratades i si reuneixen les condicions pues, es dona el pas, es prepara i es procedeix a fer la cirurgia de l'obesitat. O sigui, en definitiva, el que és una intervenció per a... perquè la persona perga pes, no? Efectivament. Perga pes i, vamos, perquè a banda de perdre pes, per a mi el més important és que la majoria no, però molts obesos mòrbidos són diabètics. I la diabetes, vamos, és una de les pitjors malalties que hi ha, perquè la diabetes, pues, el malalt diabètic no és conscient al 100% de què és diabètic i de les alteracions que la diabetes al llarg de la vida va produir-li. I quan la diabetes es manifesta, pues es manifesta en un infarto, es manifesta en un problema ocular, es manifesta en insuficiència renal, es manifesta en insuficiència en les cames, és molt traumàtica quan es comença a manifestar-se la diabetes. I entonces, el primer objectiu que en aquests malalts d'obesitat mòrbida que aconseguim és pràcticament llevar-los aquesta diabetes, que no siguin dependents de la insulina o dels antidiabètics orals, lo qual per a mi, en això ja em dono més que satisfet, a banda de la pèrdua de pes, a banda de la milloria de les persones que sofreixen aquesta obesitat mòrbida, de la milloria física que puguen tindre, no? Però, vamos, el aconseguir que aquesta diabetes desaparega, vamos... Perquè una obesitat mòrbida, a partir de quin sobrepès es considera que estem davant d'un problema greu? Estem parlant d'un 36% d'índice de massa corporal, però la veritat és que venim a tractar índices de massa corporal de 40, 43, 44, obesitats importants. Gent, perquè ho entenguem, pues, estem parlant a millor d'una altura d'1,50 o 1,60 i que estan pesant pues, 130, 140 quilos, 150 quilos. Són... Però sí que és de veres que, anem a veure, la persona no entra en quiròfan en aquest pes, perquè en el comitè, quan es decideix operar a una persona, pues, el primer que fa el nutricionista és sotmetre-lo a una dieta perquè perga un percentatge de pes pues, d'un 20%, va ser possible, 10-20%, i ja les persones pues, ja entren en quiròfano en un pes pues, ja més manejable. No? Bueno, doctor, hem de parlar també de on tenien com a referent vital i emocional per Ramon Zarri, i un dels aspectes és la participació en la festa. 2 anys sense festes, bueno, ara estem a punt del mig any, a veure si no tenim ja més mal de caps i podem començar, no? Com viu Ramon Zarri la festa? Hombre, la festa
no tenien moltes festes. De morts cristians. Ah, vale, que no tenien, perquè no tenien ni moltes festes. Perquè Ramon també té una vessant molt puríssimera, també. No tenien ni moltes festes, no? Som un poble molt fester, perquè està la fira també, estan les festes de barris, la festa, han viscut la festa de Sant Antoni, està la festa de Sant Rafel... que no en té pas cap. Està a Sant... No, Marpel, no. El viure no en tenien, hi ha que ser partícipe en totes aquestes coses, no? I intentes, pues, d'alguna manera, pues, visitar-les, veure-les i participar com a poble, com a el que som. I nada, però bueno, en el cas concret de les festes de músics cristians, pues, bueno, pues, la veritat és que hem passat dos anys, pues que no ho esperàvem. Jo recordo, passa la mà per la paret. Jo recordo, Moratros, jo soc mort espanyol, Moratros en l'any 2020 anàvem a fer el centenari, i jo recordo parlant en el primer torn dels espanyols, en Quique, que per allà, quan vas començar tot, en el mes de febrer de l'any 20, jo recordo parlant amb ell en març de l'any 20, li dia, Quique, oblidat, que això no n'hi ha fet, no pot ser, Ramon, que oblidat, que no van haver festes, que és impossible. I la veritat és que han sigut dos anys d'un paró molt important, perquè, clar, enguany, si es fan les festes, pues celebrar el centenari dels morts espanyols, pues, o els berberiscos, no sé què faran ells, però jo no sé, ja no vas en la il·lusió que haguérem anat fa dos anys, no? Ja és una situació, s'havien preparat moltes coses, pues tot això s'ha perdut, no? No sé al final què decidirem fer. I, bueno, com les viurem? Pues, jo crec que intentarem tornar a viure aquesta il·lusió que ens ha acompanyat durant, vamos, tota la vida. Jo sempre he sigut molt espanyol. Durant un període de la vida vaig ser també contrabandista, però sense deixar de ser molt espanyol. I, bueno, pues intentarem reprendre el que han sigut les festes. M'imagino que este paró de dos anys pues, haurà fet reflexionar a molta gent i m'imagino pues, que s'aportaran noves idees al futur de la festa en els anys venideros, i ja veurem què és el que ens depara la festa. Hi ha alguna responsabilitat que te toqui encara? No. Jo sóc fester de peu, actualment ja sóc. Però més d'una vegada t'hauran marejat. Bueno, jo vaig ser president dels morts espanyols, vaig ser primer tro dels morts espanyols, van ser anys molt bonicos, i el fet de ser primer tro dels morts espanyols, pues, la veritat és que em va omplir de satisfacció. Sempre he aconsellat, perquè en la nostra comparsa el primer tro és per turno, per número, no, segons el número que el correspon vas a ser, i jo he hagut sempre hagut gent que avui no, jo no vull ser-ho, perquè és que jo dic, sempre he intentat convèncer-los per a que siguin. Aquells que van fer cas després han vingut a dir-me, la veritat és que ja ha sigut una experiència grandíssima, no esperaven que això fos així, i bueno, pues, ahí hem estat, vivint la comparsa. I també molt puríssimero, no? També, la veritat és que lo de la puríssima va ser un descobriment, perquè a raïs de que Rosa, la meva muller, va ser camarera, pues, vaig entrar a aquest món, i la veritat és que és una festa, jo crec que de les més, en les que es més viu l'essència del poble d'Ontinyent, jo crec que inclús més que en la festa de morts cristians. No és la sensació i la vivència no és la mateixa. I en la festa de la Puríssima es viu molt, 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 jo crec que aquesta essència de poble que té on tenien, i que a voltes hi ha que descobrir. Escoltes el cant dels angelets i t'arriba, el cant dels angelets t'arriba, escoltar els motells de Nofre Penal en la pujar i la baixar, pues la veritat és que t'arriben. Són coses que t'impregnen, no ja des del punt de vista religiós, sinó del punt de vista social i històric on tenien, no? Tota la gent davant de Moratros que ha estat ahí aportant, i bueno, i és la festa més antiga de la ciutat on tenien, no? Ramon, els periodistes que no són bons periodistes tenim que recórrer una frase que és una tòpica, de que, escolta, hi ha alguna cosa més que vostè vulgui dir, que no volem que s'alce d'esta butaca sense dir-te, pues, jo volia parlar i
I este home més s'ha despistat. No, jo crec que la conversació que hem tingut ha sigut una conversació àmplia. És una ciutat de molta perspectiva de futur. Estos dies donaven els datos del paro i el paro en tenien, a pesar d'estos dos anys, pues pareixer que han tornat a xifres de molt antes de la pandèmia. Jo crec que és una exploració en futur. Jo recordo, perquè quan la gran indústria d'on tenien pues, va començar a desaparèixer pues, gent de la meva edat o un poc més major dient que on tenien no tornaria a ser el que era, i pareixer que sí, no? Inclús hem guanyat d'altra volta també població i pareixer que sí, que on tenien ha tornat a ser o potser és més. On tenien actualment tenim la universitat, el qual és una de, jo crec que, una de les coses més importants que ens han pogut ocorrir, per lo menos, jo crec que en els 50 o 60 últims anys, per lo que la universitat pot aportar al desenvolupament d'Ontinyent, i, bueno, i és un aspecte que n'hi haurà que saber-lo aprofitar. Les forces socials, econòmiques, polítiques d'Ontinyent, hauran de treballar en aquest camp, i ara que va obrir-se el nou hospital pues va poder ser, treballar-se en conjunt, un polo de preparació de gent, de futur, que no n'hi haurà que deixar de perdre. A l'hospital no hi haurà problemes de dotació de personal, perquè alguna gent diu, és que a veure si després tenim un edifici molt, molt bonic i molt ample i molt net i molt, molt preciós, però... Però no tenim... Home, tindre el que vulguin tindre, jo crec que va ser complicat, va ser complicat, perquè ja està vivint-se, no? Sense que tinguem l'Hospital Nou, ja està vivint-se pues, en hospitals comarcals, pues, l'altre dia sentia que en el COI pues, tenen problemes també de dotació, no? Imaginem Gandia, no ho sé, però imaginem pues, que també a Moratos pues, també tenim algun problema, no? S'intenta pues, pal·liar, però si això... Si el problema persistís, pues imagina que on teníem, pues també sofria aquest problema, no? Però a banda d'això, si hi ha una organització correcta i adequada, pues és un polo de desenvolupament que jo crec que no n'hi ha que deixar-lo perdre. Ahí pot ser formació de tècnics, d'infermeria que ja està fent-se, pot ser formació de psicologia, pot ser molts aspectes formatius que damunt tenir la universitat. Jo crec que n'hi ha que saber-ho emplear, però molt ben empleat. Ramon Ferri, és optimista? Jo en aquest aspecte, sí, per suposat. Jo sempre he sigut optimista. La vida el recol·loca, però bueno, jo crec que la vida n'hi ha que enfocar-la en ganes de treballar i en optimisme. Si les coses hi sembla bé o mal, bueno, pues ja ho veurem, no? Però no per pensar en que vagin a eixir mal anem a tindre una actitud passiva. Jo crec que hi ha que ser optimistes i treballar per la nostra ciutat. La nostra ciutat és una ciutat magnífica i que val la pena lluitar per ella. Una curiositat, Ramon, quin ha sigut l'agraïment que tu has valorat més d'aquesta gent que has operat, que en un moment donat te l'has trobat i t'ha dit alguna frase que t'ha plegat el cor? Perquè m'imagino que la gent que ha estat en les teues mans i que després doncs així t'endavant, escolta, això és metge, vos aplega el sí, més que la frase, moltes voltes, una sonrisa. Quan estàs en la consulta, el dones compte moltes voltes de sentiment, el dones compte, pues, la veritat és que després ja de 35 anys treballant, pues, el dones compte molt bé, en les expressions de la persona què és el que està transmitint, no? I a mi sempre m'ha donat molta felicitat pues, una sonrisa sincera que li se veu a la gent i que ve a dir-te-ho tot, ve a dir-te-ho tot. Perquè quants metges, quants pacients els has vist a l'interior? Quants? Fas números o? Jo va haver una època quan encara, sobretot quan era resident, sí que m'arreplegava i em guardava les intervencions que feia, però vamos, ja això ja fa temps que vaig ser perdre, però vamos, la veritat és que moltíssimes, no sabria xifrar-ho, no sé, doncs poso el millor... Posem una mitja de 100 intervencions per any, doncs, clar, totes no són de la mateixa entitat, no? Però,
pues 3.000, 4.000 persones, a lo millor, pues moltíssimes, la veritat que moltíssimes. Ramon, ha sigut un plaer tindre't així. Tenim ganes ja, de fa temps que, sí, entre que pandèmies i històries, sí, pues, sí. Hem pogut fer aquesta xerrada molt agradable. Moltíssimes gràcies, José Luis, moltíssimes gràcies, no, gràcies a la televisió local i, bueno, una satisfacció. Bé, doncs, pues, ara és el moment, després de donar-li les gràcies al doctor Ramon Farriespí, d'oferir-los uns consells publicitaris i seguidament fem el repàs d'aquells temes més destacats que han tingut per escenari la ciutat on tenien, dins de l'espai on tenien d'actualitat. La setmana que ve, si Déu vol, es tornarem a veure en la cita, així, davant de les càmeres de Comarcal Televisió. La Casa de Cultura d'Ontinyent ha inaugurat l'exposició Dones i Resistència, València 1931-1939, fotografies de Lluís Vidal. Una mostra que recopila més de 80 instantànies on es posa en relleu el paper de les dones en la Segona República i la Guerra Civil, organitzada pel Vicerrectorat de Cultura i Esport de la Universitat de València, el Centre Cultural La Nau de la Universitat de València i la Diputació de València amb la col·laboració de l'Ajuntament d'Ontinyent. És una exposició feminista, és una exposició que fa justícia i que posa en valor tots els elements de memòria democràtica també, i és per això que considerem que és una exposició molt important i que devem gaudir-la i augmentar un poquet el coneixement de la història de València al llarg d'aixòs anys. Nosaltres volem continuar enfortint aquesta col·laboració que tenim amb la Universitat de València i cada vegada que vinguin més activitats així a Ontinyent, perquè com sabeu tenim un campus així en Ontinyent, un campus de la Universitat de València, i considere que la col·laboració que hem de tindre amb la universitat ha de ser fonamental, i això el que enriqueix també és la nostra visió, el nostre coneixement, com diu el regidor, en el feminisme, en la igualtat i en temes tan importants com és la cultura. Les imatges de Lluís Vidal Corella, col·laborador del Mercantil Valenciano, corresponsal de ABC, El Ruedo o l'Agència EFE, mostren una València republicana en efervescència en què, per exemple, les dones es posen al capdavant d'una assistència social vital en aquells temps de violència sense sentit. Estoy muy contento por poder exponer todo el trabajo del abuelo Luis, que fue un trabajo enorme durante toda esa época y que, como por ejemplo podréis ver luego en la exposición, luchó por trabajar en esa época, como decía, convulsa, en unas condiciones pues muy diferentes a las que, por ejemplo, podemos ver en el cartel, en las que estuvo trabajando con fotoperiodistas de todo el mundo y con muchas diferencias tanto tecnológicas y humanas, ¿no? Por ejemplo, que podéis ver que los fotógrafos extranjeros ya venían todos con paso universal, Leica, y mientras que todos los fotoperiodistas españoles seguíamos con placas de cristal y con cámaras bastante más pesadas, y aún así, pues el hombre creo que hizo un trabajo extraordinario, ¿no? Una mostra que visita Ontinyent, ciutat que va tenir un paper molt destacat en l'època, tant en l'àmbit educatiu com el sanitari. La importància de les mestres a l'escola, a la República, on, evidentment, per exemple, Ontinyent va ser un dels llocs més importants amb la presència d'aquesta aula de la Segona República que tenim precisament al campus universitari d'Ontinyent. També amb les colònies escolars de refugiats i exiliats, no?, que venien d'altres llocs de la geografia peninsular. I, sobretot, també, aquest treball, no?, en la rereguarda, en el, podríem dir, no?, aquest univers dels cuidats, no?, de la cura de les persones, però també com a persones actives, no?, que eren les dones en aquell moment, al món intel·lectual, al món de la cultura, però també a l'exèrcit, no?, com a milicianes. Una exposició feminista i de gran valor històric que reflexa una època on es produïren fets tan importants com l'impuls de la llei del divorci o la incorporació de les dones a llocs de treball. Es pot visitar fins al 16 de març.
L'esperit de l'olimpisme va ser el protagonista el passat divendres al velòdrom del Poliesportiu Municipal d'Ontinyent. Ho feia rememorant els Jocs Olímpics de Barcelona 92, amb una classe magistral de l'esportista local i diploma olímpic Elu Mancebo i del medallista olímpic José Manuel Moreno. Molt content de commemorar estos 30 anys. Pense que s'han fet un poc majors, però bueno, res, hem estat així en el que és el ciclisme vinculat molts d'anys i la veritat, pues, un record com estos de estos 30 anys que han passat, sempre vinculat al ciclisme, pues, bueno, t'agrada i estàs ahí. En este 30 aniversario, pues la verdad que es muy, muy contento, ¿no? Porque yo desde que hice la medalla de Barcelona, pues cada 10 años, a los 10, a los 20, a los 25 y ahora a los 30, este año imagino que será algo igual, algo especial, ¿no? Aquesta classe magistral ha permès gaudir als xiquets i xiquetes d'Ontinyent d'una oportunitat única en un intens cap de setmana esportiu vinculat al ciclisme i impulsat des de la regidoria d'esports de l'Ajuntament i els clubs locals. Tindre un diploma olímpic en la ciutat crec que és una cosa molt important en l'esport i va sorgir la idea de que poguérem fer alguna activitat, va sorgir la idea de poder reagrupar el seu equip o part del seu equip i per a fer una masterclass en el club ciclista i José Manuel, quan li van comentar, no va ficar cap problema i va ficar molt d'interès perquè ja es veu que l'amistat que tenen i veure's després de tants anys, jo crec que està sent una cosa bonica. Així on tinguem el caire esportiu que té la ciutat, a més de 30 clubs que fan activitat i que són molt professionals, jo crec que així on tinguem, devem d'estar molt contents per la qualitat professional dels clubs de la ciutat. És molt bo perquè així el deport se sent identificat en la ciutat i després pues tot això que anem a veure si aupem el deport i els valors del deport que són necessaris per a les persones. I a més, Ontinyent és una ciutat esportiva i que menys que treballar per l'esport. I sí, m'ha reconfortat molt. La cita va servir també per a transmetre als més menuts valors tan positius com l'esforç o el respecte als principis ètics dels drets fonamentals que defensa l'olimpisme i que van molt més enllà de les tècniques esportives pròpiament dites. L'únic que vull recalcar són els valors que té el deport i en especial el ciclisme. Pues tot aquest sacrifici que nosaltres hem fet, tota aquesta disciplina que hem fet també, tot el que hem passat per arribar a on hem arribat, pues transmitir-lo als xiquets perquè aquests valors que tenen de l'esport, d'aquesta il·lusió d'intentar superar-se i tot això, pues a veure si es fem entrar en aquest buquet. Que el deporte es para que disfrute, no para pensar en ganar dinero, ni en ganar carreras, ni mucho menos, es simplemente hacerse primero lo más importante a estas edades, son los estudios, que eso sea un acicate para que ellos sigan estudiando y sacando buenas notas, se vayan formando como personas, que sean compañeros y bueno, todo esto que hay ahora con el bullying y demás, que aquí en el deporte no lo hay, no existe, todos somos iguales, todos tenemos dos piernas, tenemos un corazón y respiramos aire y somos todos iguales, ¿no? Nosaltres així volem escoltar per ensenyar-nos bé i per aprendre estratègies i més. L'activitat esportiva es va completar el cap de setmana amb l'activitat del dissabte al pump track de la Lliga BMX i amb la del diumenge 6 de febrer al velòdrom municipal amb una prova de la Lliga de Ciclisme en Pista. A la seu de Tevalle, en Ontinyent, s'ha signat el conveni de col·laboració entre la Universitat Politècnica de València i l'Associació d'Empresaris Tèxtils de la Comunitat Valenciana a Tevalle, que té com a objectiu retindre el talent en el sector tèxtil valencià, un sector de fort arrelament a les comarques de l'Alcoià Comtat i la Vall d'Albaida. Pues es una satisfacción la firma de este convenio con Ateoval para la Universidad Politécnica de Valencia. Un convenio, además, con una amplitud de objetivos ambicioso que yo creo que va a permitir desarrollar muchos tipos de acciones entre todo lo que es la industria textil de la Comunidad Valenciana en general y la Universidad Politécnica de Valencia. En particular, evidentemente, dada la implantación que tiene en este entorno de nuestro campus de Alcoy la industria textil, pues bueno, tendrá mayor protagonismo, sin ninguna duda,
el profesorado y los investigadores de nuestro campus de Alcoy, así como el Departamento de Ingeniería Textil, que tiene la sede además en Alcoy. Es una gran satisfacción para el sector textil de la Comunidad Valenciana y para Tebal el firmar, el tindre una firma de un conveni en una institución como la Politécnica de València. El conveni té la intenció de col·laborar en accions orientades a la transferència de coneixement universitat-empresa, així com promoure la participació de projectes desenvolupats conjuntament en els camps de la docència, investigació i transferència de tecnologia, cooperació i cultura. I és que ambdues institucions coincideixen en la necessitat de treballar de forma conjunta per a preparar els futurs professionals i que aquests s'insereixen al teixit industrial del territori, ja que les empreses busquen perfils qualificats. I la col·laboració que es pugui mantenir en el que és la faceta d'innovació, d'investigació i de desenvolupament del talent i al mateix temps el provocar que s'eleve el nivell de la indústria i que siga un efecte d'atracció d'alumnes i d'atracció de mà d'obra per al territori és molt important, perquè el sector cada volta necessita un major número de mà d'obra especialitzat, format, i que ens doni el suport per a poder competir a nivell internacional, perquè això és el futur. Se contemplan actividades tanto formativas como de investigación, como de innovación, de cooperación, incluso culturales. Y bueno, pues en todas esas cuestiones la universidad tiene grandes capacidades. Y bueno, pues vamos a ver con el comité de seguimiento, vamos a identificar los temas más prioritarios para ponernos a trabajar. A més d'aquesta assignatura, representants de la Politécnica visitaven durant el matí l'Institut Tecnològic Tèxtil Aitex i les empreses Interfàbrics a Muro d'Alcoi i UVSOL en Atxeneta d'Albaida per conèixer de primera mà el potencial industrial que existeix a aquestes comarques. En la reunió amb Aitex es plantejava més la necessitat de reforçar la formació en l'àmbit de l'enginyeria tèxtil. Vamos a estudiarlo, a ver qué se puede hacer, evidentemente tiene que ser algo sostenible, pero probablemente las fórmulas que tuvimos en el pasado no sean las adecuadas. Tenemos que ser mucho más eficientes, como digo, y tratar probablemente en conjunción con otras ingenierías próximas a la textil, pues diseñar complementos, etcétera, para poder hacerlo viable. Me decía el presidente de Aitex que bueno, pues parece que se está generando una demanda de titulados anual. Bueno, pues si esto es así, yo creo que podremos avanzar y mucho, y se beneficiará toda la industria textil y en particular toda la zona que de influencia que llamamos nosotros del campus de Alcoy, que es una zona que abarca pues desde una parte importante de la provincia de Alicante a una parte importante del sur de la provincia de Valencia. El conveni es rúbrica per a 4 anys prorrogable. El secretari autonòmic d'Habitatge i Funció Social, Alejandro Aguilar, ha visitat Ontinyent per donar a conèixer i informar sobre les properes convocatòries d'ajudes procedents de la Unió Europea per al període 2022-2024 destinades a afavorir la rehabilitació, renovació urbana i la promoció de lloguer assequible. A aquestes subvencions que hacia la Comunitat Valenciana ascendiran a 420 milions d'euros poden optar tant el sector públic com el privat. D'ací que la reunió de treball comptarà amb la participació de l'alcalde d'Ontinyent, el regidor de territori i representants de l'Associació de Promotors i Constructors. En este treball de buscar sinergies hem contactat amb l'Ajuntament d'Ontinyent, que sabem que té una llarga trajectòria en la búsqueda d'aquests fons, per a també acompanyar aquesta col·laboració amb empreses del sector. Un poquet hem parlat de les diferents ajudes, de les despeses, de la quantia i dels objectes que es poden subvencionar, per a que en aquest coneixement, ja quan s'obriguen les convocatòries, tinguin aquesta capacitat per a presentar els projectes que consideren, perquè al final és un total de més de 420 milions d'euros, que és una quantia que mai s'havia rebut des de la Generalitat, i entenem que només en aquesta col·laboració el desenvolupament podrà ser efectiu. Al final són
dos ajudes per a rehabilitació, tant per a edificis com per a habitatge, unes ajudes per a rehabilitació de barris en el marc més de la regeneració urbana i unes altres ajudes per a la promoció. La idea de quan s'obriguen les convocatòries es puguen presentar tant l'Ajuntament com el sector privat. Per a nosaltres, en primer lloc, és molt important la presència per fer seguiment de tot allò que ja està en marxa i també per conèixer les noves iniciatives, les noves propostes que mitjançant els fons europeus van a ficar-se en marxa des de la vicepresidència segona i, per tant, poder, diguem d'alguna manera, preparar aquella documentació en els programes que com a ciutat pugui ser interessant que intervinguem o que participem per tal d'aconseguir fons. Molt positiu perquè així es posem en alerta perquè les nostres empreses estiguen atentes per intentar aconseguir totes les ajudes necessàries per poder rehabilitar tant els edificis de rehabilitació com d'eficiència energètica. Jorge Rodríguez agraïa la visita d'Aguilar i la voluntat constant de la Conselleria d'Habitatge per col·laborar amb la ciutat, com ja ve fent amb tot tipus de projectes. Des de tota la regeneració de la zona de la Cantereria, passant per la construcció de 12 noves vivendes a la zona de la vila, no? I també dos arros, un primer que ja va finalitzar la seva gestió i un segon que continua en la gestió vigent. A més de la rehabilitació urbana, també la mobilitat sostenible cooperant l'arribada de fons europeus.